tothom i benvinguts. Benvinguts a la Fundació Josep Pla, en aquest primer acte que fem en aquesta temporada que encetem, amb les condicions que ja veieu i que ens sap greu que hagi de ser tot d'aquesta manera, però ja sabeu el que estem vivint i el que està passant. Simplement dir-vos que abans de començar l'acte i abans de convidar les quatre persones que hem de parlar que seguin a la taula, us volem passar dos minuts d'un vídeo que ens ha cedit en Guillem Terribas de la Llibreria 22, molt gentilment, i que és una petita mostra de la primera presentació que es va fer d'aquest llibre que avui presentem. Sabeu que és un llibre que s'ha anat reeditant. En Josep Valls el va publicar per primera vegada l'any 82, al cap d'un any de la mort de l'escriptor, Josep Pla, i en Guillem va dir: tinc el vídeo de la primera presentació. Llavors, n'hem fet una petita selecció perquè veieu com va anar i què va passar, però també ens ha passat tot el vídeo enter de tota la presentació, que d'aquí uns dies penjarem en el nostre canal de YouTube i per tant doncs es podrà veure tot entera, igual que aquesta que enregistrem avui també i que com les altres presentacions que fem habitualment estan totes a YouTube, d'acord? Doncs bé, comencem per aquí i després podem passar la taula. Sí, la carta tenc el vídeo. Paco? Podem començar?
Espero que es tot bé. Deixem-ho fer bé de protocol, perquè hi ha més gent aquí, no pot fer. Hi ha més figures de la sepultura. Benvingut a tothom en aquesta presentació. Com heu vist, aquest vídeo d'en Guillem Terribas no és d'ara, perquè ni porten mascareta i fumen. Dues coses que ara si us arribem a fer-ho aquí, que qualsevol de les dues coses serien, de seguida serien filmats i passats a les xarxes i acusats i assenyalats amb l'oblida. No sé què faria el senyor Pla si es trobés en aquesta situació. Bé, benvinguts a tothom a la presentació d'aquest llibre. És un goig poder estar aquí amb en Josep Valls en la presentació d'aquest llibre que continua sent de màxima actualitat. Jo ja dono la paraula a en Lluís Maimí. L'Àngel Madrià, perdó. Veus? Necessitem el de protocol. L'Àngel és de l'edició Les Gavarres i ens farà la seva explicació amb la seva llibreta del suro. M'ha quedat bé, veus? Jo no l'he portat avui. Àngel, tens la paraula. Gràcies, alcalde. Bon dia. Se sent bé? Amb la mascareta se sent bé o no? Se sent bé? Sí? Ens acostarem bé, doncs. Bé, bon dia, gràcies a l'equip de la Fundació Pla, a l'Ajuntament, que ens han obert les portes de la casa. Sé que no són moments fàcils per fer actes de presentació, però en tot cas, gràcies per permetre'ns ser aquí a presentar el llibre de Josep Valls. Aquest llibre d'en Valls encara volta. Encara volta, ja porta anys voltant i encara veig que té vida, i això és el que ens sorprèn més, que un llibre que de fet l'última edició és del 97, amb motiu del centenari del naixement de Pla, al Punt, em sembla que va ser el mateix dia de Sant Jordi, va editar el Pla de Conversa, que de fet ja venia de dues edicions anteriors i d'un replec d'articles al Punt que li van carregar amb Pius Pujades en Josep Valls. Doncs aquest llibre encara veiem que té vida, i té vida, ens sembla, per dues coses. Ens sembla que per dues coses. Una, perquè parla de Pla, o sigui, no és Pla, però parla de Pla. I l'altra, perquè és un llibre que ens ensenya un Pla viscut directament per en Valls. És un llibre de vivències personals, i això segurament que ho trobem poc o gens, i això l'Anna potser ho sap més, els estudiosos de Pla ho sabran més, però que algú ens expliqui el Pla de cada dia quotidià amb tot el que representa això és bastant curiós, i veiem que això encara té molta força. En el llibre veureu, els que l'heu llegit, no és tot Pla, és un Pla a les acaballes de la seva vida, però sí que és veritat que el que trobareu al llibre, el que hi ha, tot és Pla, i això sí que no enganya, i és un Pla difícil d'entendre. Segurament que la gent que l'havia conegut, doncs ja sabien quin era el personatge, però a les acaballes de la seva vida, amb les xacres que ell traginava, amb aquella edat monstruosa que tenia, doncs era un Pla més complicat. I això és el que va viure en Valls. En Valls fa un exercici, jo trobo que molt interessant. Ell, com diu en Ferrerós en el pròleg del llibre, com home de cultura, inquietud i curiositats volumètriques,
I això és ben veritat. En Valls ha exercit de gerent al Motel, però hagués pogut ser un gran periodista, que no va ser, tot i que ha exercit el periodisme perquè ha fet articulisme. Doncs com a persona curiosa, com a persona intrèpida, va saber trobar el moment oportú per acostar-se a aquest personatge, que primer el va fascinar, però jo crec que finalment Valls dominava Pla, en el sentit de que sabia què havia de fer per treure-li el que volia. Ell el feia sortir de polleguera, per dir-ho d'alguna manera, perquè sabia on no el podia punxar, i Pla hi queia. I això és el que li agradava a Valls, fer-lo sortir de polleguera. El llibre no és ben bé el mateix que va dir al punt amb el pla de conversa, sinó que l'hem reconduït una mica. La base de treball és la mateixa, però està estructurat en diferents capítols més temàtics o geogràfics, i no només estrictament cronològic com estaven fets els altres, però sí que és veritat que dintre de cada un dels capítols després hi ha un fil conductor cronològic. Aleshores veureu que, a mesura que aneu llegint el llibre, fa anades i tornades en el temps. Però bé, en tot cas, el llibre és molt viu. A mi el que m'agrada més de la història, que em va fascinar quan va sortir el pla de conversa, és aquesta capacitat que tothom li ha reconegut, i ell sap perquè encara ho pot demostrar-ho, aquesta capacitat de retenció d'aquests monòlegs de Pla. Jo no sé com ho feia, i és cert, ell diu, jo no gravava, si hagués gravat alguna cosa i hagués pres notes, en Pla em hagués cardat la llibreta pel cap, o sigui, ell no li hagués deixat fer de prendre notes, i ell quan arribava a casa anotava tots aquests monòlegs, però és que reprodueix un monòleg que tu sents Pla. Si no és en Valls que parla en nom de Pla, és Pla que parla en el llibre. I aquell llenguatge, aquesta transmissió tan fresca de la conversa que han tingut estones abans, fa un llibre molt viu. I a mi és el que m'agrada i és el que em va fascinar, i és el que em semblava que havíem de fer, de tornar a treure aquesta història, perquè, evidentment, el pla de conversa estava exhaurit des de feia temps. I aquell llibre és viu, i això es veu en els mitjans. Hi ha hagut una repercussió bastant important de la reedició del llibre. És curiós com semblava que una reedició no aixecaria massa expectatives, però de moment han sortit unes quantes coses que vull resumir ràpid, perquè podem anar des d'un article de l'Ignasi Aragall, que a mi em sembla fascinant, que és molt bo, gran cuidado en Josep Pla, diu, i jo dic sempre, gran cuidado en Valls, gran cuidado en Valls. Va sortir un article a La Razón, és curiós, va arribar a Madrid, em sembla fantàstic. Víctor Fernández, planejar així, que es veu que està molt interessat en aquesta història, doncs, una entrevista boníssima que li va fer a l'Obert Home a Islàndia, a RAC1, gairebé 3/4 d'hora, vau estar, Josep, gairebé 3/4 d'hora, vull dir que gairebé la meitat del programa fent una entrevista boníssima. En Carles Rivera va fer un treball a La República, que va fer un reportatge, més una entrevista també en Josep Valls, que li va fer en Carles Rivera. Un noi jove de Figueres, un periodista de l'Ara, també li va fer una entrevista per Cultura, amb un títol que jo el vaig trobar molt bo. La veritat és que diu molt el títol, i quan llegeixes l'entrevista veus que aquest noi ho ha treballat, i ho ha treballat bé. Valls diu en el títol, Josep Pla volia una dona com la seva mare. Això segurament que qui coneixia la mare i coneixia en Pla, doncs jo s'entén perfectament què volia dir amb aquest Josep Pla, volia una dona com la seva mare. També ha sortit un article molt bo d'en Joan Safont, l'historiador de Mataró, a La Llança, que és l'espai cultural o la revista, el diari cultural del Nacional. El títol colossal, i després amb un subtítol que diu Josep Pla sense màscara ni mascareta. I també trobo que és un molt bon retrat del que és el llibre, del que és el treball d'en Josep Valls. A l'Empordà també sortirà una entrevista, em sembla, de Cristina Vilà. A Olot TV aquesta setmana que ve li fan una entrevista a la Paula Núñez. Bé, veiem que el llibre encara aixeca expectativa, i a més ha funcionat força bé, perquè ja estem ara treballant la segona edició perquè s'ha acabat la primera. O sigui que Pla encara ven, Valls ven, i aquest binomi Valls-Pla-Valls jo crec que és un èxit, un petit èxit, alerta, un petit èxit,
però pel que representa nosaltres com a editorial és un èxit que cal destacar. Acabo només llegint una part del text d'en Ferrerós, que va fer en el pròleg del llibre, i diu res, és molt ràpid, i acabo amb això. Diu, el Josep Pla que tracta el llibre, físicament ja no era l'home tot terreny que va ser al llarg de la seva vida, sovint atzarosa. El corresponsal que havia passat per fondes i hotels a tot el món, impertèrrit els alts i baixos de la comoditat o de l'alimentació, i que havia corregut d'un continent a l'altre enfilat a trens, automòbils de tota espècie, petroliers, avions o qualsevol altre vehicle que es presentés. En aquells moments l'escriptor, carregat d'anys i disminuït per les xacres, necessitava de les persones de l'entorn per ser ajudat físicament i anímicament. I això em fa pensar en una cosa, i em sembla que aquella vara d'alcalde que en Valls veu al Mas Pla, aquella vara d'alcalde, que no sabíem, on Valls va quedar sorprès que cony hi fotia una vara d'alcalde, aquesta vara d'alcalde, els bastons que hi havia al costat, són els que va fer servir Pla per transitar els últims anys de la seva vida, agafat i arrapat en Josep Valls. En Valls va ser la seva vara d'alcalde, va ser el seu bastó els últims anys de la seva vida. Moltes gràcies. Sí. Molt bé. Bon dia a tothom. Soc Lluís Maimí, doncs, el qual ha dit l'alcalde, i tota la vida he fet fotografia i a més he treballat 40 anys a la Casa Gran. De primer m'agradaria agrair al senyor Valls el que hagi escollit la meva fotografia per obrir el bloc gràfic del seu llibre. També voldria agrair a la Fundació Pla i a Editorial Gavarres que m'hagin convidat aquí a la taula. M'honora d'estar aquí. Jo diria que és el temple de la literatura, això. El que us he de dir m'ho he apuntat per ser clar i concís, i així doncs, en farem més a via i no m'aniré per les branques. Començaré per dir que el 1971 va ser crucial per la meva relació amb Josep Pla. Vaig començar a treballar a l'Ajuntament i al mateix temps vaig entrar com a fotògraf a la redacció de la revista de Palafrugell. La primera feina que vaig fer a l'Ajuntament va ser fer l'empadronament de la zona de Llofriu i per tant també havia d'empadronar el senyor Josep Pla. Hi vaig anar una infinitat de vegades, sempre el mateix, o bé no hi era, o dormia, o era a Figueres. Finalment, gràcies a la Lola de la Pera, ja per enèsima vegada d'intentar-ho em va atendre. Mentre li demanava les dades, vam xerrar per un espai d'un parell d'hores o més. Em va demanar una infinitat de coses i em va explicar un munt de fets que ara mateix no venen a tomb. Ah, sí, em va regalar el llibre dels pagesos com a desgreuja per haver-hi anat tantes vegades, però no li va venir de gust de dedicar-me'l. Em va dir que el portés a Josep Martinell, que ja me'l dedicaria un altre dia. El mateix 1971 vaig acompanyar Montserrat Lunati, redactora de la revista, a fer una entrevista a Josep Martinell. En acabar l'entrevista, Martinell va ser ell mateix qui va suggerir-nos de fer una entrevista a Josep Pla per la revista de Palafrugell. Ell mateix ens va planejar el terreny tot parlant amb Josep Pla. En el decurs de l'entrevista, una llarga estona en el Mas Pla, li vaig demanar permís per fer-li algunes fotografies. De primer va presentar certes reticències, però després hi va accedir. Quan em portava mitja dotzena em va parar en sec. Pari de fer-me fotografies, estiguis quiet, home, que em distreu. I aquí es varen acabar les fotografies. Vaig posar la càmera dins la bossa. Vaig tenir clar que era poc amant de les fotografies. De les que li vaig fer, sota la campana del Mas de Llofriu, una va sortir a la portada, que just és la que està en el llibre de Josep Valls, i una altra dins l'article. Més endavant, a l'any 79, mitjançant uns intermediaris, vaig fer a mans uns negatius d'aquestes fotografies a Manel Cossacs per tal d'endegar el monument a Josep Pla a Palafrugell, que es va inaugurar l'any 81. Els negatius no van tornar mai més a les meves mans, em va saber molt greu. Una altra col·laboració amb Josep Pla va ser amb una fotografia de Pals que va il·lustrar el seu article La plana de l'Empordanet vist des del Pedró de Pals, que obria el dossier del número monogràfic que la revista de Palafrugell va dedicar a la població de Pals amb motiu d'haver-se-li atorgat el Premi de Belles Arts.
Aquest mateix 1973, a l'editorial Destino, va reeditar la sisena edició de la Guia de la Costa Brava de Josep Pla, i mitjançant Martinell i Vergés s'hi varen incloure 12 fotografies meves de l'entorn de Palafrugell, amb 3 d'elles a doble pàgina. Em vaig sentir molt honorat de compartir fotografia amb els fotògrafs Ramon Dimas i Eugeni Forcano. A la mort de Josep Pla l'any 83, vaig col·laborar a col·locar les autoritats assistents al funeral i, sobretot, a la prevenció de possibles ficcions en el decurs de l'acte, ja que hi van assistir el president de la Generalitat, honorable, i el qual vàrem decidir que presidís el dol oficial. L'expresident, l'honorable senyor Josep Tarradellas, va presidir el dol familiar. Així vam reeixir el protocol de l'estranya relació que tenien amb dos presidents en aquell moment. També em plau remarcar que el 1997 vaig formar part de la comissió organitzadora de l'any Pla com a cap de protocol de l'Ajuntament de Palafrugell. Alguna de les meves fotografies varen formar part de la difusió dels actes. Aquest mateix any vaig tenir ocasió de parlar amb el senyor Frank Kerr, nebot de Josep Pla, el qual em va facilitar molt amablement que fotografies els llocs més íntims del Mas Pla, on l'escriptor havia viscut tants anys. En un petit punt i a part, també em ve de gust explicar-vos que la meva mare, Maria Casanovas Barceló, de molt jove, havia fet de servei domèstic a la casa de la família Pla quan residien al carrer del Sol de Palafrugell. Ella m'havia parlat del senyor Tonet Pla, de la senyora Maria Casadevall i dels seus fills. També em va contar que alguna vegada havia vist una senyoreta que li va semblar que era amiga de Josep Pla, asseguda en un racó del sofà de la sala d'estar amb una petita llàgrima als ulls. Penso que podria molt ben ser l'avi Edberg. També em podria equivocar. Gràcies per la vostra atenció. Bon dia, benvinguts, i gràcies per ser aquí, encara que sigui en aquestes circumstàncies tan especials i impensades. Jo he de dir que el primer dia que vaig parlar amb el senyor Pla, que era el mot de la Figueres, se'm va obrir el cel, perquè mai de la vida m'hauria pensat poder parlar amb l'autor d'uns articles al Destino, que era el Calendario sin Fechas, que el meu pare em feia llegir per els articles de Pla, precisament, i també, diguem-ho tot, perquè el meu pare era un cristià integral i em feia llegir les cròniques d'en Brunet, que firmava Romano. I, esclar, jo el tenia, doncs, del pedestal, i estava pensant, mira, com si ara en diguessin d'en Guy de Montpassant o d'en Flaubert, no? Una cosa llunyana. I el primer dia, doncs, jo estava al despatx del mòdil treballant, el restaurant estava ple, i el senyor Pla havia arribat i estava assegut a la taula 26 i volia per parlar, perquè menjar sol no li agradava. Bé, menjar és un dir, no li agradava. I el senyor Mercader va venir, el director llavors, va venir al despatx i em va dir: vés a la taula 26, que hi ha el senyor Josep Pla que vol algú que li vagi a parlar. A mi aquell moment se'm va obrir el cel, vaig pensar, és impossible això. I vaig anar i he d'explicar també com havia arribat el senyor Pla al mòdel. El senyor Pla venia de França, venien de Perpinyà, no sé exactament d'on, amb en Ramon Sala, que era aquell moment el fabricant d'embotits de Castellfollit de la Roca. El senyor Pla ja havia escrit el llibre Un petit món del Pirineu, que va estar a casa d'en Ramon Sala a Castellfollit, també va estar a casa del doctor Verdaguer de Mieres, també va estar a casa de la Rosa Serra, escultora d'Olot, etc. I venien, i en Ramon Sala, encara no hi havia autopistes, clar, baixaven de Perpinyà i en Ramon Sala havia d'anar a Castellfollit. I era l'hora de dinar i li va dir: senyor Pla, què dius aquí? Aquest restaurant, que ja coneix el senyor Mercader, el coneixia de l'any 52, de l'hotel a l'Àbrica, aquí a la platja de Sant Pol. Què dius aquí, que li donaran dinar i després agafi un taxi que el porti a Palafrugell? I en Sala se'n va anar i el senyor Pla es va quedar. Va ser el dia que el vaig conèixer, vam estar parlant, em va dir: què fa vostè aquí a aquesta casa? I vaig dir: mira, estic al despatx. I li agrada? Vaig dir: no, perquè jo sóc de lletres i allà havia de fer números. I esclar, això ja em vaig anar aprenent, passant el temps. I llavors em va dir: i què sap vostè, què ha fet, què ha estudiat? Quan li vaig dir que havia estudiat al seminari de Girona durant 8 anys, ja em va dir: així és el saber llatí? Dic: sí, una mica sí, esclar.
digui'm alguna cosa en llatí. I li vaig fotre una llatinada, la primera que se'm va acudir. I què més? I llavors jo ja m'agradava molt també la Divina Comèdia del Dante i sabia alguna tercina de memòria i li vaig recitar una tercina i l'home es va anar escalfant, diríem, es va anar entusiasmant i vam estar parlant tota la tarda. Vull dir, ja havia marxat tothom, el cambrer de guàrdia ens devia maleir perquè és el que havia de tancar el menjador i ja no hi havia ningú. Vaig dir, bueno, potser hauran d'anar cap a Palafrugell. Dic, telefono un taxi. Dic, sí, ja li trobaré, telefono un taxi de la Rambla de Figueres, puja el taxista, carrega i se'n van. I al cap d'una hora el taxista em truca i diu, escolti, diu que està aquí a Palafrugell, em diu que vagi a cobrar Castellfollit perquè en Sava li ha dit que agafés el taxi. I no li va pagar el taxi. El taxista va venir a cobrar-ho a Figueres. Doncs aquest mateix dia, al vespre, vaig arribar a casa i anava donant voltes i el que havia passat era excepcional. I anava donant voltes i donant voltes i vaig posar allà en un petit despatx que tenia al pis de Figueres a escriure el que havia passat. La meva dona devia pagar la factura perquè aquell temps que tenia una màquina d'escriure aquelles manuals, pim, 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 allà tot, fins que vaig acabar. I llavors va anar vinguent el senyor Pai quan venia i ja demanava aquell seminarista que no li agrada la feina que fa que vingui, que vingui. I anàvem parlant i parlàvem de tot. I llavors ja al cap d'un temps ja em deia si podíem anar a Girona, si podíem anar a Perpinyà, si podíem anar a Olot, que a Olot hi tenia un amic escultor que era en Curós, i en Curós estava ingressat a l'hospital a Olot amb unes monges i li va dir, vostè sí que està bé aquí, sense llibre, sense companyia, tot sol, i aquí és el que m'agradaria a mi. A mi m'agradaria que em tanquessin a la presó, que no vingués ningú a emprenyar i que em donessin 4 o 5 llibres que ja els traieria jo, ja estaria. I és el que deia que feien Curós. Va ser quan la Rosa Serra el va tenir uns dies a casa seva i la Rosa explica que el primer dia es va quedar a dormir el senyor Pla allà. I a la capçalera del llit, a la paret, hi havia uns rosaris d'aquells que hi havia abans que eren fets amb boles de xiprers, aquests rosaris tan grossos, i jo dic, treu això d'aquí que no vull pas dormir. No vull pas dormir, va fer treure els rosaris. No sé per què, però com a curiositat. I doncs va anant així la cosa. I jo cada dia anar escrivint, i mira, fins que va sortir tot això. El dia que el van enterrar, el senyor Pla, jo era en un altar lateral d'aquí a l'Eglésia de Palafrugell, amb en Pius Pujades, i en Pius, que era llavors el director del Punt, em va dir, hauries de fer una crònica d'aquest enterrament. I vaig dir, jo tinc moltes coses escrites, jo si vols. Diu, deixa-m'ho llegir. Van deixar llegir, i llavors aquell mateix any, 81, el Punt ho va publicar a partir del setembre, amb maquetació de l'Enric Marquès, i ho va anar publicant així, allò que Josep Pla no va escriure. I llavors el 82 va sortir el llibre, que el van fer amb l'editorial Galba de Montserrat. I aquí hi ha la història aquesta. Et volia dir una cosa a propòsit d'aquest títol que va posar en Gerard Fageda. En Josep Pla volia una dona com la seva mare. Ho dic perquè el dia que em va explicar que tenia un sopar amb amics aquí al Mas a Llofriu, i abans de sopar, una estona abans de sopar, va dir a la seva mare, vaig a Palafrugell a comprar tabaco. I va anar a Palafrugell a comprar tabaco i ja no es va presentar a casa. Va trobar un pintor americà que corria per aquí amb un descapotable, cap a la fosca, cap aquí, cap allà, van anar, i va estar 8 dies sense tornar a casa. I jo li vaig dir, i com va tornar a casa, què li va dir la seva mare? Li va dir, em va dir, nen, què vols avui per sopar? I esclar, una dona així sí que m'hauria interessat casar-me. Per cert que el senyor Pla posava, ja ho saben vostès això, posava el mateix nivell d'importància haver-se casat gran i haver-se posat les dents. Això eren els dos problemes que tenia. Vull dir, si hi ha algú que tingués alguna cosa per preguntar o alguna curiositat per saber, o estic a la disposició. Avui que em sento com un banderillero que actua a la Maestrança de Sevilla, perquè sóc a casa del senyor Pla a Palafrugell. Gràcies. Hi haurà preguntes que els podrem... Li faig una pregunta a en Josep. Si en Pla hagués vist el llibre, què hagués pensat? Què hagués dit? Què t'imagines que hagués dit? Camelo. Això el camelo ho feia anar molt sovint. Devia sospitar que jo escrivia, perquè quan tenien converses
bueno, jo el primer que vaig fer va ser llegir tot el que tenia de l'obra completa fins aquell moment, perquè per si la conversa algunes vegades quedava algun buit que no sabien què dir, li retreia un tros de text així. Per exemple, sobre París i França hi ha un moment que diu que la Revolució Francesa va ser el 1789, 1789, i va ser el 1798, no? Al revés. I li vaig dir, s'equivoca de 9 anys a la Revolució Francesa. Diu, m'emprenyi vostè ara. Diu, el doctor Pericot, allà a Serinyà, van trobar un os d'un animal prehistòric, es van equivocar de 40.000 anys i no passa res. Què deies tu? Què hagués dit? Ah, no ho sé. Sospitava que escrivia, perquè... Sospitava que tu escrivies. Com li retreia coses, deia, té molta bona memòria vostè, se'n recorda del dia i de l'hora i tot, eh? I sospitava que escrivia perquè ja m'ho havia dit, escrigui vostè, escrigui, que aquesta llengua desgraciada s'ha d'anar conservant, eh? Va ser per culpa del doctor Estela, que era el rector del seminari de Girona. El senyor Pla va sentir a dir, un rumor d'aquells, que per pagar les obres de la Porta dels Apòstols de la Catedral de Girona, el bisbe es podia vendre un retaule que tenia en el Museu Diocesà, un retaule medieval, amb un senyor de Vic que li deien el Castís. I diu, hem d'anar a trobar aquest bisbe, o em faci venir algú que m'expliqui per què aquest bisbe... per què ha marxat del Palau i viu a la Gran Via de Girona i per què es vol vendre aquest retaule. Vaig pensar, home, el que li agradava, el que era molt planià de lectura era el doctor Damià Estela, que era el meu rector del seminari. Li vaig anar a dir al doctor Estela a Girona, al seminari, el senyor Pla voldria venir un dia aquí. I va dir, no, m'estiu més en el Mas. I vaig anar a buscar i van venir aquí al Mas i van parlar. I el senyor Pla, així, que el va veure el doctor Estela, el canonge magistral del Catedral de Girona. Magistral vol dir el que feia els sermons. Va dir, un va vestit de viatjant, vostè, sense sotana. I el doctor Esteli es va posar a la defensiva. I va estar tota la nit en defensiva, el doctor Esteli, i el senyor Pla anar burjant, i anar burjant. Vàrem acabar el mòtel a sopar, i va demanar uns calamarsets saltats. I el doctor Esteli em va menjar un o dos i prou. Mengi, que mengi, li deia, mengi, senyor canonge. Els que no conserven l'espècie han de conservar l'individu. I mengi, i el doctor Estela diu, no, diu, és que fumi, doncs, es va treure un paquet d'educat, no, és que pateixo del cor, i el metge em va dir que no fumés i que fes bondat. I en Pla li diu, vostès els capellans prediquen molt del cel, però no tenen cap pressa per anar-hi. I el doctor Estela diu, és que segons Joan Maragall, el regne de Déu comença aquest món, i li va recitar un tros del cant espiritual, i em va dir, no em vingui amb collonades d'en Maragall, que s'ho va copiar tot d'en Goethe. Com que traduïa alemany, no? I llavors va anar molt malament això, el doctor Estela va acabar enfadat i tot, i va anar molt malament. I llavors l'endemà passat el senyor Plan diu, li vaig dir això per saber alguna cosa d'això dels Ports dels Apòstols, i em va portar un capellà mut. Diu, me n'hauria de portar un que parlés. Vaig pensar, amb en Modest van començar a parlar d'Itàlia, i parlaven de pobles d'Itàlia de 500 habitants com si parlessin d'Esclanyà o de Torrent, no? I esclar, s'avenien molt amb això, i llavors era el moment que en Modest i en Pep Nadal feien el primer volum de la història de la llengua catalana, i ja va estar, la cosa va funcionar. I en Pla un dia, és una anècdota d'aquestes cortetes, diu, i els catalans no en tenim cap d'història de la llengua. I el senyor Modest diu, els portuguesos en tenen, els espanyols en tenen, i els italians tenen la més bona, que és la d'en Migliorini, l'història de la llengua italiana d'en Migliorini. Molt bé, al cap d'un temps, passats mesos, ens trobem un dia a Medinyà, que hi havia en Pep Nadal, que estaven treballant amb aquesta història de la llengua, i el senyor Pla li diu a mossèn Modest, tingui en compte que el millor llibre d'història és el d'en Migliorini. Li havia dit ell, no, abans? És el mateix que va passar amb l'Aldo Moro. Perdonin, eh? Vull dir, és que tinc una mica de diarrea mental, eh? L'Aldo Moro, quan el van segrestar, cada dia, el senyor Pla del Mòtel, cada dia em demanava al dematí a veure què havia passat amb l'Aldo Moro, què feia amb l'Aldo Moro. I el dia que el van trobar mort, li vaig portar dos dies, bueno, li vaig anar a dir a l'habitació que l'havien trobat mort. Diu, telefoni de seguida al reverendo de Medinyà, mossèn Modest, li deia el reverendo. I li vaig telefonar, va venir,
i van estar parlant allà doncs, de la política de la democràcia cristiana, de l'Aldo Moro, etc. I en Modest li va explicar al senyor Pla que l'Aldo Moro tenia un borrall de cabells blancs aquí davant. I el, a veure, era cabell fosc, però tenia un borrall de cabells blancs aquí davant, que és veritat que la tenia. Diu, i els enemics polítics deien, és l'única cosa que ara que ve la intesta, l'única cosa clara que tenia al cap. I el senyor Pla li va agradar molt aquesta frase. I van passar també mesos i mesos, i un dia tornant a parlar de l'Aldo Moro, el senyor Pla li diu a Modest, l'Aldo Moro tenia una cosa aquí, els enemics polítics. Vull dir que el que es feia seu l'home. I què més, res més. No, però és que, esclar, això no s'acaba mai, perquè va ser excepcional. I jo agraeixo molt a l'Àngel tot això que ha fet, agraeixo a la Fundació que ens aculli i els agraeixo a tots vostès que hagin vingut aquí. No tinc res més a dir ara de moment. Per mi pots continuar, Jordi, em pas, no? Quan tu passes bé, no, sí, no. En Pla no li devia agradar que el fotografiessin, no, ni que escriguessin sobre ell, però el conjunt de fotografies que hi ha d'ell i els escrits que hi ha d'ell són interminables, no? Te vull agrair, Josep Valls, aquest llibre, i vull agrair-te, i a més ens hem conegut ara aquí a la Fundació, però haig de dir que seguir els teus articles en el punt, i veritablement avui has demostrat perquè escrius tan bé, perquè coneixes molt bé i perquè parles tan bé. Mireu, Palafrugell és un poble de fotògraf, i no perquè hi hagi Lluís aquí i li vulgui fer la pilota, perquè a més som amics, o sigui que no cal que li faci. En Paco va arribar amb en Pla una mica tard, o si no tindria una col·lecció de fotografies que no hi hauria disc dur ara que els poguessin aguantar. Però sí que és veritat, i a vegades hem parlat amb tots dos, que és un poble de fotògraf. Es podria fer una explicació que eren fotògrafs perquè el paisatge els atreia tant, però com que no s'atrevien a arribar en el llistó que hi havia en Pla, van agafar la càmera i van començar a fotografiar. Però fotografiaven en dos tipus de pel·lícula, en color per al paisatge, i llavors agafaven el blanc i negre, i la seva màxima aspiració era fer, com ha dit en Lluís abans, fer un bon negatiu d'en Josep Pla. Això era la seva no obsessió, ja podríem dir obsessió, buscar aquell negatiu amb el negre del fum, amb un blanc que seria negre en el positiu. Però fixeu-vos bé que en Lluís ho ha dit molt bé, no va perdre unes fotografies, va perdre uns negatius, no? I llavors hi ha unes fotografies magnífiques, perquè aquesta, sobretot en aquesta època final de Josep Pla, anaven a intentar copsar l'essència de Josep Pla i el que explicava. Però en Josep Valls els va avançar a tots per l'esquerra, perquè ell va deixar la càmera, el va conèixer. Però va deixar un dia per Leopoldo Pomés, que va venir expressament aquí. Ah, no, és a dir, que el Leopoldo Pomés i en Català i Roca, tots intentaven buscar aquesta imatge, que moltes estan, algunes són per aquí, i les altres són... Però és que en Josep Valls va fer el veritable retrat d'aquests darrers anys. Ells buscaven la imatge, ells feien el veritable retrat de com era en Josep Pla i com hi ha sigut sempre, no? Perquè hi ha dues anècdotes aquí que ens demostren que en Josep Pla poca cosa havia canviat. Una, aquesta capacitat d'evocar de memòria, que tu també tens, perquè aquí has improvisat coses, i escolta, que tens aquesta dificultat, passa que te van fotre fer números per comptes de fer lletres, i si no, una altra cosa haguessin vingut, quan hi ha un dia un fragment, tu parles de que volia anar a dormir a fer la migdiada, i per adormir-se dius, què va demanar? Doncs un llibre de poesies d'en Verlaine, no? I llavors expliques aquí que va fumar allà un rotllo de sobre Verlaine, recitant-te'l i explicant i tota la història, amb tota mena de detalls, una persona de l'edat que tenia, ja tenia 80, cap als 80 anys en aquella època, amb aquesta capacitat de memòria per poder-ho recordar, cosa que avui tu també has fet aquí improvisant, també recordaves fil per randa de les coses que hi havia. I l'altra cosa que m'ha fet també gràcia és aquesta capacitat d'autocrítica que fa a Pla, que quan comença en el primer llibre, aquest llibre de lectures, o al principi del quadern gris, que diu aquesta ingrata professió d'escriptor, i acaba dient, he de fer un diari, parles tu, per paraula d'ell,
he de fer un diari per dir que sóc la persona més burra del món. Això a mi em fa aquesta gràcia, no? I llavors, doncs, esclar, volia agrair que ens quedés en aquell moment, haguessis dit, escolta, vaig escriure tot això i que ara avui el podem tenir aquí i podem veure ben bé com era en pla aquests darrers anys, sense el freno de mà posat de gent que hi hagi escrit, en Josep Martinell, m'ha fet recordar molt amb Josep Martinell. Josep Martinell té de prop, en Josep Pla de prop, sí, però més de prop, però anava, en Josep Pla anava amb el freno de mà posat. I amb en Valls ja no hi anava tant, ja tornava, i jo crec que hi treus molt més suc del que va poder treure amb ell. Però això crec que a dintre de tots els llibres que parlen de Pla, tenim la gran sort del nostre escriptor, Lluís, tenim la gran sort de tenir això ara reeditat, que ja el teníem abans, però el tenim reeditat, i que tothom que vulgui conèixer a Pla, a part de llegir la seva obra, és imprescindible que llegeixi el teu llibre i que quedarà, evidentment, en aquesta casa com en la seva en biblioteca d'honor, d'una persona que el va conèixer, però és que a sobre de conèixer ho va escriure tan bé, va transmetre tan bé, perquè tots dos us unia, que és una cosa, uneix poc l'Alt Empordà i el Baix Empordà, d'aquesta talla d'Empordà. Josep, gràcies pel teu llibre i gràcies per acompanyar-nos avui, i jo crec que t'ho convidarem un altre dia sense llibres o res, perquè una tertúlia amb tu, jo crec que tothom s'ha passat molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bé.